Un, dos. El segrador són a Martín la tigra i jo la Willy. Us explicaré què és el segrador. Durant el segle XVII, la literatura i l'art van tenir a Espanya una etapa de gran esplendor que va coincidir amb l'estil barroc. Aquesta etapa es va anomenar el Siglo d'Oro. A continuació, us parlarem de tres dels pintors més importants de l'estil barroc: Bartolomé Esteban Murillo, Diego Velázquez i Francisco de Zurbarán. També us parlarem de l'arquitectura, l'escultura i la literatura. Ara us parlaré de Bartolomé Esteban Murillo. Va néixer el 1617 a Sevilla i va morir el 3 d'abril de 1668 a Madrid. Bartolomé Esteban Murillo es coneix perquè utilitzava les seves obres, colors suaus i temes amables. Una de les seves obres més importants va ser Els nens menjar raïm, que surten uns nens perquè ell feia els temes dels nens i amb colors suaus. Ara explicaré Diego Velázquez. Diego Velázquez, el pintor més important del segle d'or espanyol, artista de la cort de Felip IV i el més universal dels pintors barrocs espanyols, va néixer a Sevilla al juny de 1599 i va morir a Madrid el 6 d'agost de 1660. Francisco Zurbarán, que volia aconseguir la representació exacta de les coses, va néixer el 7 de novembre de 1598 i va morir a Madrid el 27 d'agost de 1664. Ara us parlaré de l'arquitectura. Durant el segle d'or espanyol es van construir grans obres d'arquitectura religiosa de l'estil barroc, com la sagristia del monestir de Guadalupe. Aquests edificis es caracteritzen per la grandiositat i l'abundància d'ornaments a les façanes i als interiors. Que estan més traduïdes en altres llengües. I així acaba la nostra presentació sobre